Au, au, au. I, au, au, au. I. O, u, o, u, o, u, o. Fes-li u, i, u. Perquè en surtin tantes arrugues com sigui possible. Ah, sí. No? Sí, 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 tant. Hi ha gent que no fa certes coses perquè... No fa, no, parla allò en plan com si no tingués... No tingués una expressió facial perquè, esclar, si mors gaire et sortiran arrugues aquí sota i, esclar, i aquí... Ai, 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 ai. Que us surtin arrugues, collons! No necessiten els músculs facials. I encara tenen una fàcil. Els cantants... Com que treballen molt, allò, segur que deuen tenir, fan, diguem, no li cinc. Musculatura facial. Exacte. Hem de ser culturisme, és galtisme. Per cert. Galtisme. M'he de depilar una piga. Ai, que també teniu una piga peluda? Doncs jo la tinc a la cara, tio. Tots. Vaja merda. Tots tenim una piga amb un pèl. No, perquè no tinc un pingut de pèl. I un mirall, perquè és clar. A veure. Ah, nando. Jo en veig més, Veig tres. En tinc una altra aquí davant. Ven davant. Aquí, ara. Sí, ara sí. Ah, vale. Gràcies. Vale. Comencem, podem. Seriositat? Seriositat. Sí, és que això pot ser sèrio. Sempre. Sempre pot ser sèrio. Sempre pot ser. Imparable! Bueno, va, som-hi! Aventuraires! Què tal?